Coneguda com la sala de xemeneia, manté l'estructura original dissenyada per Antoni Sureda de mitjans del segle XIX, amb un petit canvis, com els que realitzaren l'any 1892, quan s'obriren al carrer de Palau Real els dos portals als costats de la xemeneia. En temps del círculo, aquesta sala fou un menjador i també una sala de tertúlia, i com es pot observar, el Parlament ha conservat, i en alguns casos també restaurat, les originals butaques on es seien els socis de l'entitat per conversar entre ells. Un altre canvi important que sofrí la sala fou el 1962. El Círculo Mallorquín incorporà al sòtil la pintura d'Ankerman titulada Al·legoria de l'Alba, pintura que provenia dels sostres de Can Torrella, un palau del carrer de Sant Jaume de Palma. Aquesta pintura, de format circular, fou adaptada al fals sostre i el pintor Federico Molina intervingué pintant la resta del sòtil que quedà lliure. Quan el Parlament adquireix l'edifici el 1983, tan sols incorpora una taula de grans dimensions per fer-hi les reunions de la mesa del Parlament. El 2001, la sala és rehabilitada íntegrament. Es restaurà el parquet de fustes nobles amb incrustació de banús, es substituí la tela de la paret, es retocar la xemeneia i es dugueren a terme treballs de conservació i restauració a la pintura d'Ankerman. Com ja s'ha dit, aquesta sala acull actualment les reunions de la mesa del Parlament i també s'utilitza per alguns actes protocol·laris, com puguin ser la signatura de convenis o audiències per a grups ben nombrosos.